Que cutre, us compraré una... no? Luz Cámara Acción. Hola, Emili, i gràcies per venir. Bé, la idea de la conversa és poder fer una mica de repàs dels nostres 20 anys, dels projectes més emblemàtics que hem fet, i la planta de compostatge de Boadella, evidentment, n'és un, que encara està super a l'ordre del dia, en realitat, tot i que vam iniciar el projecte, si no recordo malament, l'any 2007. 6 o 7? Jo diria 6. Va començar el 6 i es va ampliar el poc al 7. Jo diria el 6. Sí. Que vam començar amb el trull d'en Francesc, fent la prova pilot. Re, una mica per tornar enrere i anar a l'origen, eh? O sigui, tu recordes com es va iniciar tot això, o no? Sí, és una cosa que a més l'he explicada moltes vegades, perquè trobo que va ser la base de l'encert, el començament de com va anar. Quan vaig començar, a Boadella hi havia 3 granges que estaven a tocar del casc urbà, i això, diguéssim, m'amoïnava. Però, per altra banda, havíem pensat una primera idea, nosaltres, diguéssim, que era d'intentar reaprofitar el menjar per reaprofitar-lo per les granges de porcs, allò fer alguna espècie de pinso. Però com que hi havia hagut lo de la pesta aquesta, bueno, això de les vaques boges, la normativa aquesta es va prohibir i no es va poder fer. Llavors va ser quan ens vam plantejar en sèrio de fer un altre tipus de reaprofitament de la gestió orgànica. I al començament ho tinc molt clar perquè vosaltres vareu fer el projecte, i en aquest projecte bàsicament el primer que vàrem fer, la primera cosa que es va fer, una vegada el teníem dissenyat mentalment, era anar al Trull, en el restaurant, que era el gran productor del municipi, i vàreu comprar els bujols aquests, i anar a parlar amb en Francesc a veure on te'ls podíeu posar i ensenyar-li als treballadors a veure com havien de fer-ho. Quan aquests ho van tenir clar, van dir, ho farem 2 mesos en el Trull, i vam fer 3 mesos, que era el temps que comptàvem de la primera pila. Per poder tenir un primer compost. Llavors amb el Trull va anar superbé, ells ho van fer molt bé, ells mateixos anaven a buidar a la planta, això suposava haver preparat la planta i tot això, evidentment. I que teníem una planta abandonada amb un problema bestial del tema de purins. Sí, aprofitar una granja antiga, diguéssim, sí. Que vam netejar els purins, jo vaig pensar-me a netejar els purins a la granja. Sí. Te'n recordes? I tant. Era sorprenent que tinguéssiu aquesta capacitat de fer el projecte i netejar purins. I fer-lo, dissenyar-lo i portar-lo a la pràctica directament, no? I després això, no? Vam aprofitar, després el Trull, el gener i el febrer sempre fan vacances, i vam dir, durant les vacances, una vegada tinguem el Trull, ja que hem passat aquests 3 mesos, aprofitarem les vacances del Trull i després ho implementarem a la resta del poble, que així serà més fàcil, no? I després me'n recordo que organitzàveu visites presencials de la gent del poble, guiades a la planta. Perquè el que és espectacular de la planta, o del projecte aquest, és que al final tenim uns residus orgànics que generen en un municipi i que la gestió in situ ens permet el reaprofitament dels residus, perquè ara mateix portar els residus a unes grans plantes de compostatge que es barregen amb altres materials de grans ciutats, que moltes vegades el compost final ni s'aprofita. Vull dir que realment va ser un projecte i que en aquell moment, quan vam iniciar, quan ja es va consolidar, que es va fer vam intentar que es reproduís, vam intentar que exportar-lo a nivell comarcal. Te recordes que es va fer un projecte de 5 plantes comarcals per veure si es podia fer una gestió descentralitzada com a model a l'Alt Empordà. Però aquí vam xocar una mica amb el Consell Comarcal, havia posat d'acord amb l'Agència de Residus per fer una planta més gran, i això va xocar, i érem una mica la competència, diguéssim, de model, no? Que en teoria una cosa no hauria de ser contradictòria amb l'altra. Vull dir que nosaltres ara, l'altre dia, ho parlàvem justament, que és un projecte que seguim veient super d'actualitat i necessari. Vull dir que ara, per exemple, els gironès s'estan plantejant fer una gestió descentralitzada a l'orgànica. Hi va haver un detall que va ser molt bo en el moment d'implantar-ho, que era, com que ja havien fet els 3 mesos del Trull, que havia generat ja un compost acabat, per dir alguna cosa, llavors vam fer unes bosses, te'n recordes? Ho van fer els nens de l'escola. Sí, amb els nens de l'escola, i els nens de l'escola van anar, van preparar les bossetes, posava compost de Boadella i després cada un se'n anava amb una bossa a casa seva, i després, així, quan
els pares, quan van anar-ho a veure a la planta i havien de començar-ho a fer, ja tothom tenia la imatge final del que s'estava fent, no? Veien al final, al principi, a vegades la gent me deien a mi, esclar, en un poble tan petit, i jo deia, escolta'm, això no és un problema de dimensió. No té res a veure, la gent està... A veure, no som més espavilats els de Boadella que els d'un altre lloc, no? La gent està preparada per fer-ho. Es tracta de que tingui la possibilitat de que li vegin, i que els ensenyin bé. I de que li vegin, que al final, jo recordo que amb el compost la demanda era bestial. Vull dir que ens quedàvem sense. Que al final la gent ho separava bé i ho feia bé perquè valorava molt el producte, no? Recordo que van fer un estudi també de la Universitat, crec que era la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Facultat de Veterinària. De la qualitat del compost. Que era el millor compost de Catalunya i deien, ostres, hauríeu de mirar de fer-ne més per poder... Però clar, no teníem la capacitat que teníem. Bueno, vull dir que tenim un problema d'empobriment de matèria orgànica. La població aquí es concentra en grans ciutats i tota la resta del territori són zones molt rurals que moure residus és caríssim. I tant, no té cap sentit. No té cap sentit. I a més vas perdent qualitat com més quilòmetres els mous i cada vegada que els mous aprofites menys el producte final. Jo crec que tant és així que jo tinc la percepció de que es va enrere en comptes d'anar endavant, no? A vegades. Amb algunes coses sí, jo estic segur que, per exemple, el porta a porta és un avanç i és la millor manera de portar-lo a la pràctica, no? Però jo estic en un poble ara que han implantat la recollida orgànica, però així amb bujols, diguéssim. I és curiós, l'altre dia em preguntava, jo diguéssim reciclo, perquè el que ha començat a fer no pot deixar-ho de fer. Durant tot el temps que hem viscut aquí que no ho feien, nosaltres igualment ho seleccionàvem, encara que després ho tirava al rebuig, però no podia no seleccionar-ho. I curiosament, ara que sí que hi ha els dipòsits aquests per poder-ho posar, un dia allò que obres i vas a posar i trobo una bossa plena de cartró a dintre, no? O de plàstic, no de plàstic. I te sorprèn que hi hagi gent que es prengui la molèstia a casa de separar-ho i després ho tiri malament, no? Això ho trobo que falla és el més essencial, perquè si la gent està disposada a seleccionar-ho, com pot ser que al final ho tiri malament? Vol dir que falla alguna cosa. Bueno, per començar el sistema. Sí, exacte. Contenidors oberts. Perquè al final, no? Nosaltres vam passar de fer una recollida de rebuig un cop al dia a fer un rebuig un cop a la setmana. I vam passar quinzenal, pot ser? Bueno, quan vam passar a porta de resta, després. Jo crec que al principi vam passar a rebuig un cop a la setmana, vam reduir la freqüència d'un dia a la setmana, d'un dia, un cop al dia a un dia a la setmana, i a més van reduir el nombre de contenidors de rebuig. O sigui que la gent havia de fer-ho bé per força, perquè si no es col·lapsava el sistema. I alguna vegada al principi havíem tingut algun problema, però que vam resoldre bastant bé. I a més va donar el resultat de que, a més de millorar i de fer la recollida orgànica, va millorar molt més la recollida de vidre i la recollida de cartró i de tot, perquè clar, la gent no podia tirar-ho al rebuig perquè si no ho col·lapsava. Bueno, i al final, que la despesa que teníeu de tractament la vau poder destinar a la persona a la planta de compostatge. Realment també va ser un projecte de dinamització del municipi una mica. Va sortir relativament bé econòmicament, perquè la planta, quan es va construir la planta, que era la inversió més cara, vam tenir un ajut de l'Agència de Residus. Bueno, i aquí sí que amb l'ampliació es va ampliar la planta a 4 municipis més. Sí, però això ja va ser després, però després ja es va introduir el porta a porta i l'ampliació, i el que sí que després jo ja no vaig intervenir tant en aquesta fase. Aquí sí que jo penso que això era una prova pilot municipal, segurament va faltar per part de l'administració autonòmica, segurament, no? Apostar per al model descentralitzat i consolidar una mica aquest model, perquè si no al final això es va quedar jo crec que més aviat... com un bolet, no, allà? Sí, més aviat era quasi, jo tenia una mica la sensació que era quasi una posició contrària de l'administració, no? Com dir, ostres, és un model diferent del que estem fent, hem de mirar que no vagi... Bueno, queda bé a Boadella perquè són molt pocs i no sé què, però aquesta idea que això no podia anar més enllà, no? Quan és evident que sí que pot anar-hi i ha d'anar-hi. Segurament és una solució per a una part important de Catalunya. O sigui, nosaltres ara, amb consells comarcals, que tenen una ruralitat bestial i ens diuen és que hem de portar l'orgànica a 50 quilòmetres en una megaplanta que recollim tota l'orgànica de la costa i que, clar, si nosaltres fem porta a porta i la barregem amb tota l'orgànica aquesta, és que al final no té sentit.
paguem un dineral de transferència, de transport, paguem un dineral de planta i a sobre el compost que surt és de mala qualitat, no? I nosaltres estem fent un esforç per fer una recollida porta a porta. I, bueno, segurament la gestió descentralitzada solucionaria part del problema, que no sé si és recuperable o no, l'experiència, perquè... Suposo que tot es pot anar fent i millorant-ho, i jo crec que el gran èxit va ser la implementació d'aquí, però després la manera de que cada un ho acabi fent és qüestió de que cadascú trobi la seva manera i sobretot creure en la implementació. Jo me'n recordo, una vegada vam anar, que ens vau convidar a Pamplona per unes jornades i allò, i em recordo que vaig començar dient que totes les persones érem recicladors en potència o seleccionadors de residus en potència, que l'important era que els projectes estiguessin molt ben pensats i molt ben fets per no frustrar ningú, perquè si es frustra a una persona que recicla és molt difícil recuperar-lo. Si algú separa els residus i veu que se gestionen malament, és molt difícil després dir, no, ara ja ho farem bé, no? Si has seleccionat i has deixat de seleccionar, és molt difícil que tornis a seleccionar, no? Bueno, i aquí millor manera impossible, vull dir que la gent tenia la planta, que al principi jo recordo que la gent com ens posareu una planta de residus i no sé què, i no era gens la percepció que després tenia la gent del poble, una planta de gestió de residus. Recordo al principi que tots la gent del poble, com que molts havien sigut pagesos o eren molta gent gran, però sí, tots deien, oi, és com les d'això d'abans, els famers d'abans. Els famers, exacte. O sigui que la gent ho veia com una cosa propera, no ho veien com un... Bueno, i necessària, i que al final el producte és que això el demandaven. Vull dir que, clar, no hi ha millor sensibilització, no cal que explicar res. No. Si pots anar allà... Els horts, quasi tots els horts ens en demanaven, la gent que tenia horts, tothom ens en demanava. Que ens quedàvem col·lapsats quan tocava al març, abril. I vosaltres ara heu fet molts projectes de porta a porta, no? Clar, ara hi ha un canvi, en teoria, amb tota la nova legislació així, hi ha un canvi heavy, a nivell de Catalunya, sobretot, a nivell estatal està costant molt. I a nivell de Catalunya sí que hi està havent una... Bueno, sembla que hi ha un canvi de tendència i sobretot tiren molt cap a la identificació. Vull dir, cap a models identificats, que hi ha el porta a porta, que hi ha contenidors amb control d'accés i que hi ha sistemes mixtes després. Que per això també volíem començar amb aquesta conversa, perquè una mica el que ens trobem és això, que els municipis s'estan posant les piles, fent una bona gestió per acabar tenint models amb recollides de qualitat i bons resultats, però després acabem tenint un sistema de gestió de tractament, sobretot amb l'orgànica, és una fracció que tractada in situ és que té una aplicació directa al producte final, que realment aquí és on trobem la discordança o la mancança, saps? Que fem una bona recollida en molts municipis, a Catalunya ara hi ha més de 300 municipis amb recollida porta a porta, però que no acabem generant el producte final que voldríem, no? Sí que una mica, segurament, a part de tota la feina que fem d'implantacions, hauríem d'intentar trobar aquests projectes més integrants i més transversals que acabessin de tancar una mica el cicle. I aquí estem, o sigui que de fet ens hem quedat encallats al 2006, no? Bueno, vull dir, una mica és així. De fet, nosaltres ens vam inspirar amb l'experiència austríaca, vull dir que hi ha experiències europees superpotents en això, no? I a Catalunya tenim un percentatge de territori bestial per poder treballar aquestes coses i costa molt perquè la planificació és autonòmica, costa molt planificar una gestió descentralitzada. I aquí estem igual que fa 18 anys. Vull dir que... No, bueno, jo sí que li vull donar les gràcies a l'Emili perquè és veritat que vas apostar per uns xavals de 20, no? Bueno, vull dir que no donaven cap mena de confiança en aquell moment. Vull dir que tenien moltes ganes i molta energia, però que tu vas fer una aposta de dir, vinga, va, aquests que s'ho creuen, no? Vaig de fer-ho i a tirar-ho endavant amb ells i això, clar, és super d'agrair perquè costa molt, bueno, ja ho saps que costa molt que et donin oportunitats quan no tens ni padrins ni... no? I això sí que és veritat. Jo sempre ho dic que jo a l'Emili és com... És veritat, és veritat. I a nosaltres també va ser sorprenent això, no? Trobar gent que poguessin fer un disseny teòric d'unes coses i després anar allà in situ i portar-ho a la pràctica d'una manera tan rotunda, no? Diguéssim. La veritat és que va anar superbé. Va estar fantàstic. Això ho mantenim, seguim sent masells, això sí.